Hola, anem a començar el primer repte. Aquest primer repte té 3 nivells i necessitem una pilota. Una pilota que podria ser una pilota de tenis, podria ser qualsevol pilota que tingueu per casa, o inclús una taronja, una mandarina, el que us vagi més bé a vosaltres. De què es tracta? Al primer repte farem 3 nivells, que segons el nivell serà de menys a més dificultats. D'acord? Començarem amb el primer nivell i anirem incrementant la dificultat. Primer nivell és agafar la pilota, llançar-la i ha de passar per sobre el cap i agafar-la amb l'altra. I això hem de fer-ho 10 cops. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé, anem pel segon nivell. El segon nivell es tracta que hem d'agafar 2 pilotes i hem de llançar una pilota al mateix temps que l'altra se'n va cap a l'altra mà. Per tant, al mateix temps jo tiro una pilota i recullo l'altra, ja em preparo per recollir l'altra, i ho hem de fer 5 vegades cap a un costat i 5 vegades cap a l'altre, d'aquesta manera. 1, 2, 3, 4, 5. I ara faríem al revés. 6, 7, 8, 9, 10. Anem per l'últim nivell. Aquest és el nivell top, el més difícil, pels experts. Tenim 3 pilotes i hem de fer malabars durant 10 segons, d'acord? Som-hi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ens veiem al pròxim repte.